Lifa Portela, soc professora de català, em vaig graduar a la tercera promoció i vaig estudiar a l'Escola Andorrana de Batxillerat. Doncs els meus records d'aquests 2 anys de batxillerat són 2 anys d'estudiar molt, de treballar molt, però també 2 anys de començar-te a construir com a adult, no? De poder començar a triar, també d'establir amistats que han perdurat en el temps. Doncs del que vaig estudiar a batxillerat el que més m'ha servit ha estat sobretot la part de llengües i literatura, que és sobretot el que vaig estudiar després i al que jo m'he dedicat com a professora. Però també és veritat que hi havia d'altres coses que no s'estudiaven com a tal, però que les apreníem, doncs a ser tolerants, a tenir com una visió molt àmplia del món, i tot això també ho vam aprendre. Són 2 anys que passen molt ràpid, que els gaudeixin molt, que aprenguin tot el que puguin i sobretot això, que els gaudeixin al màxim. Jo, si pogués tornar enrere, jo crec que faria exactament el mateix. Nosaltres vam ser uns privilegiats perquè eren molt poquets. La veritat és que era un moment com de construir així conjuntament, els professors estaven molt per nosaltres i la veritat és que jo no canviaria res perquè ja va ser perfecte així.